Hola, és la meva família. Soc jo en la plaça Vermella, en Moscou, la capital de Rússia. Moscou és una ciutat molt gran, molt gran. En hivern fa molt fred i molt bonic. Jo puc fer el ninot de neu. A mi m'encanta sempre dibuixar. I los coches. Jo tengo un sueño. Los coches. Perquè a mi m'encantaven coches de... I menjar gelat. M'encanta gelat. I el neu, molt neu, perquè així puc fer el ninot de neu. Així era mi vida en Moscou. Gràcies per la vostra atenció.